La darrera junta de portaveus de l'any ha servit per preparar els dos plens municipals que se celebraran aquest dijous. A 6:15 començarà el ple ordinari del mes de desembre. En aquesta sessió es debatran els preus de l'aigua i dels aparcaments per l'any que ve. Un altre dels tràmits fa referència a la integració de la plantilla del Patronat Municipal d'Educació a l'estructura de l'Ajuntament. També s'ha de fer l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals per l'any que ve. Hi haurà dues propostes de resolució. Convergència i Unió demana canviar els criteris d'il·luminació del parc de Vallparadís. Considera que hi ha zones amb poca llum que esdevenen punts crítics per la seguretat. El Partit Popular proposa crear un Consell Municipal de la Família i elaborar un pla municipal de recolzament com a estratègia integral d'ajut. També hi ha dues propostes d'acord de junta de l'equip de govern. Una pretén recolzar el Col·legi d'Advocats de Terrassa per defensar la institució davant la possible supressió que estableix un avantprojecte del govern central. L'altra reclama el retorn dels documents municipals de l'Arxiu de Salamanca. Just després del ple ordinari se celebrarà un ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat convocat per l'equip de govern. El debat girarà entorn a una proposta de resolució dividida en 12 apartats. Cadascun conté els possibles acords que el govern vol pactar amb l'oposició i que fan referència a les línies estratègiques a seguir en dinamització econòmica, recursos socials i convivència democràtica. Convergència i Unió es mostra crítica amb aquest ple i amb el procés que s'ha seguit i presentarà una esmena a la totalitat. Considera que el document a debatre l'haurien d'haver treballat des de zero totes les formacions i que la proposta de l'equip de govern està plantejada en termes unilaterals sense voluntat real de consens. També lamenta que els acords plantejats són massa genèrics i són l'essència del pla de mandat. Pel que fa al PP, es mostren satisfets per la celebració d'aquest ple, ja que ho havien reclamat des de feia anys. Consideren, però, que el document és massa genèric i demanen concrecions. Per això, presentaran diverses esmenes a la proposta de l'equip de govern. La formació prioritza en el seu redactat l'ocupació, l'activitat econòmica, el compromís social i la seguretat ciutadana i la convivència democràtica. En aquest sentit, reclama actuar en el marc del Pacte Local per l'Ocupació de Terrassa i impulsar millores tributàries, així com destinar més recursos per serveis socials que provinguin d'una major contenció de la despesa corrent. Una manifestació aquest dimecres a Sabadell marca l'inici d'un calendari de mobilitzacions que es perllongaran durant el primer semestre de 2014. Els sindicats Comissions Obreres i la UGT convoquen a tots els treballadors i treballadores de les empreses de la comarca, sobretot les que estan patint un expedient de regulació d'ocupació, Ficosa, Panrico o Alstom, per citar-ne només tres, el proper 18 de desembre a 6:45 de la tarda a la Fira de Sabadell, per anar en comitiva fins a l'Ajuntament de la ciutat. Aquest és el punt d'inici de tota una sèrie d'accions per reivindicar, davant la Generalitat i el Govern de l'Estat, la política industrial i les inversions que la comarca necessita per revertir la situació i sortir de la crisi. I a començament d'any, en el primer semestre, hem de situar una sèrie d'accions que han de culminar amb una proposta consensuada. Els dos sindicats anuncien reunions amb representants de la política, l'economia, universitats, associacions i també de la patronal per arribar a un màxim consens. Nosaltres no descartem incorporar, evidentment, a les patronals amb aquest consens, que jo crec que també ha de ser fita seva de remuntar el sistema productiu al Vallès Occidental. La primera d'aquestes reunions podria ser amb els 23 alcaldes del Vallès Occidental a principis de gener. El nou model hauria d'estar basat pensant en el valor afegit, la innovació i la investigació, aprofitant les universitats i donant contingut als 100 polígons industrials i la mà d'obra formada que està a l'atur al territori. Els líders sindicals expliquen que la crisi ha colpejat de manera especialment cruel la comarca. Calculen que en 6 anys de crisi s'ha destruït el 30% de la indústria al Vallès Occidental. Firmes com Sony, Sanyo o Sharp han desaparegut o continuen amb plantilles molt reduïdes i amb condicions laborals precaritzades. Aquestes grans marques cal afegir milers d'autònoms i multitud de pimes que també han desaparegut sense fer soroll. Terrassa s'ha tornat a mobilitzar un any més per participar activament amb la Marató de TV3. La ciutat ha mostrat la seva cara més solidària i durant tot el cap de setmana s'han organitzat més d'una vintena d'actes per col·laborar i ajudar a fer créixer el marcador del programa, que enguany ha anat dedicat a les malalties neurodegeneratives. L'activitat més original de la jornada l'ha protagonitzat el pintor Alfons Cruz, que s'ha submergit a la piscina del Club Natació Terrassa per elaborar en pintura subaquàtica el quadre El tremolor sota l'aigua, que posteriorment s'ha subhastat entre els assistents. És importantíssim
tenim en aquest any, en aquest cas han sigut les malalties neurodegeneratives, hem de pensar que l'esperança de tots els malalts és la recerca que els ha de millorar la seva qualitat de vida, els ha de millorar el seu estat i fins i tot la seva curació. I això només ho podem fer entre tots. Abans, les corals Tons i Sons i Mig To han posat la nota musical a la jornada. L'escola de cuina Su 2311 també ha col·laborat amb l'elaboració de galetes de xocolata i taronja, que s'han venut a la plaça Vella i s'ha destinat tots els beneficis a la Marató. Com en els darrers anys, l'escola Bet també s'ha sumat a la iniciativa amb una xocolatada al pati del col·legi. Aquesta 22a edició de la Jornada Solidària s'ha dedicat a la lluita contra les malalties neurodegeneratives. Des de la Marató es destaca que aquestes patologies són incurables i algunes d'elles mortals, però poden tenir tractament per alentir les greus limitacions que produeixen. El programa recorda que no és una malaltia de gent gran, sinó que poden afectar persones de qualsevol edat des de la infància. El Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca ha organitzat un dinar de Nadal solidari el dia 25 de desembre per les persones més desafavorides de la ciutat. El Teatre Alegria convidarà a dinar unes 60 persones, procurant que principalment hi vagin els nens. Durant tot aquest dissabte, el mateix gremi ha fet una recollida d'aliments que anirà destinat al rebost solidari. Un cop es va fer el recompte i la distribució del gran recapte, el rebost va fer una crida a donar llet per a nadons, el producte que més faltava. Bàsicament perquè és el producte més car i és el més difícil. Aleshores, nosaltres intentarem avui, durant tot el dia, doncs, fent activitats i demés, recollir llet d'aquesta o donatiu, perquè entenem que és un producte car, per poder comprar i gestionar compra massiva de llet. El restaurant Cafè Teatre ha recollit els pots de llet de continuïtat. Al matí s'ha fet un vermut musical i a la tarda una cantada de Nadales a càrrec del grup Bon Dia del casal Anna Murià de Terrassa. Tot plegat, una prèvia del que serà la gran recollida d'aliments més endavant. Aleshores, el rebost ens va agrair molt aquesta activitat, però ens va demanar si la podíem traslladar en un moment en què ells necessitessin més gènere, per dir-ho, més comanda. Ara, amb les festes de Nadal, la gent és molt més sensible i molt més solidària i té aquest esperit més de compromís, i aleshores doncs, ells tenen el rebost més o menys ple fins febrer, maig, que és quan nosaltres organitzarem aquesta campanya. Durant tot dissabte, el mateix restaurant ha repartit caldo calent i ha donat cafè gratuït per tothom. La tradicional Fira d'Hivern torna per tercer any a la Rambla amb una oferta més gran i variada que la d'anteriors edicions per la participació rotativa de paradistes procedents de fora de Terrassa. Aquest divendres al vespre, la trentena d'artesans que ocupen la part central de la Rambla acabaven de muntar els seus comerços, que estaran oberts fins al 6 de gener entre les 10 del matí i les 9 del vespre. Hi ha una part de la fira, bueno, la gent que hi ven és artesans de Terrassa, gent de la nostra associació, i llavors hi ha gent de fora, d'arreu de Catalunya, que una miqueta són els que cada any van venint diferents i donen un aire diferent a la fira de novetats. No, no repeteix la fira d'un any per l'altre, perquè anem fent rodar la gent que ve de fora. D'aquesta manera, doncs, la fira és més diversa i cada any hi ha articles diferents. Que sí que esperem que la gent, doncs, aquests dies de Nadal agafi una miqueta d'embranzida i sí que vinguin i que comprin coses i que, bueno, i que aquests dies doncs acompanyi, no?, una miqueta més la venda. Esperem que sí, que xuti. L'Associació d'Artesans celebra l'encaix definitiu en la ubicació a la Rambla. Aquest any la fira oferirà cada tarda xocolata en una carpa on també es recolliran joguines solidàries per a famílies amb pocs recursos. També es farà un taller de llufes el dia 28. El regal estrella és el sorteig d'un cap de setmana per anar a PortAventura per una família de 4 persones. En el sorteig s'hi podrà prendre part a partir de la compra de 5 euros. Diumenge de comerços oberts a Terrassa. Les botigues del centre han decidit aixecar la persiana, tot i ser festiu, i utilitzar la campanya de Nadal per remuntar les vendes. Aprofitant que és un dels diumenges en què la Generalitat autoritza obrir, han estat pocs els comerços que han fet jornada de descans. Les botigues reconeixen que la campanya de Nadal d'enguany ha estat més fluixa que en temporades anteriors. Per nosaltres no ha començat gaire bé, una mica més animat, però esperem que la setmana entrant, quan la gent cobri l'extraordinària i que s'acosta a les festes, llavors és quan se'ns anima. Sempre és l'última hora,
cada any passa el mateix. Al principi va un poc floja, al principi de mes, però ara parece que se está animando. Todo el mundo viene con ganas de comprar. Bueno, hem decidit obrir diumenges, el problema és que tanquem al migdia per la poca afluència de gent. Perquè a comparació a l'any passat, econòmicament, es va fer més i estem veient que aquest és una miqueta més fluix. Llavors tanquem. L'obertura ha permès als usuaris adquirir les compres amb major tranquil·litat i per als comerços ha estat una bona oportunitat de millorar les vendes abans de les festes nadalenques. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat aquest dissabte al matí una assemblea extraordinària per modificar i adaptar el nou reglament de règim intern de la Federació. L'última modificació de la normativa datava en l'any 1995 i 18 anys més tard s'ha volgut adaptar-la a les necessitats actuals de la ciutat. Aquest canvi en la reglamentació permetrà tenir una federació més àgil en el funcionament. I el que hemos hecho ha sido, con la experiencia, es pues que tenemos una junta muy amplia, es con esta experiencia de estos dos años y de acuerdo con lo que acordamos en la asamblea anterior, es adaptar la normativa de funcionamiento interno a las nuevas necesidades que se tienen actualmente y a la nueva forma de participar. En el nou reglament s'hi ha afegit un nou capítol referent a la renovació de la Junta Directiva, de manera que ara serà més democràtica. El president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, Emiliano Martínez, destaca que cada barri de la ciutat té unes característiques diferents. Cada realitat territorial té una seva peculiaritat i cada ciutat té la seva peculiaritat. Per exemple, en Terrassa, d'entre 5 barris que tenim, si mires en cada associació és un món diferent. I aunque mires els estatuts, no tots són iguals, ni la forma de funcionar, ni les demandes ni les necessitats que planteja. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa reunirà de nou el primer semestre de l'any que ve per fer l'assemblea ordinària i marcar les noves línies de treball de cara al 2014. El Club Egara s'ha proclamat campió de Catalunya després de guanyar aquest diumenge el Polo per 3-1 en la final disputada a l'Eduardo Duhalde. És el 20è títol per als ratllats, que no l'aixecaven des de feia 5 anys. El conjunt de Patricio Kinnan va accedir a la final després de derrotar dissabte el Futbol Club Barcelona per 5-1 en una de les semifinals. Els del Pla del Bonaire van ser molt superiors, així com el Polo, que va golejar 6-0 al Júnior. En la final, l'Egara s'ha avançat amb 2 gols d'Edi Tubau i Guillem Fustagueres. David Alegre ha retallat distàncies per al Polo, però Marc García Chicote ha sentenciat amb el tercer gol. Venimos con mucho hambre. El club está necesitado de títulos, los jugadores, y creo que los jugadores, después del esfuerzo que hicieron, que desde el 25 de agosto que estamos entrenando sin parar, ¿sí? Este era un broche de oro y una necesidad que tenían, y se los agradezco de corazón todo el esfuerzo que hicieron. Un títol que, tot i ser menor, deixa ben clar les intencions d'aquest equip que aspira aquesta temporada a guanyar la Lliga i la Copa. Club Egara i Atlètic han aconseguit la classificació per al top 6, després de guanyar aquest diumenge l'últim partit de la primera fase. Així doncs, tenen la permanència assegurada i lluitaran pel títol de Lliga quan es reprengui la competició. El conjunt del Pla del Bonaire estava obligat a aconseguir la victòria davant del Taburiente i esperar que el tennis no ho fes en la seva visita al camp de la Reial Societat. I totes dues combinacions s'han produït perquè les ratllades han vençut 2-1 i les càntabres han perdut 7-0. Carola Salvatella, als 19 minuts, ha posat per davant l'equip d'Adrian Loc. Les Canàries, que encara tenien opcions de classificar-se, han donat emoció al partit amb el gol de l'empat de Maika de Jager en l'últim minut de la primera meitat. En la segona part, les ratllades han anat a buscar el segon. En el minut 43 s'han tornat a posar per davant amb un gol de Laura Acosta de penal córner. Les visitants, però, no s'han donat per vençudes, però Mariona Giravent ha evitat l'empat amb les seves aturades. Sí, estamos en el grupo de arriba, que lo que queríamos, pero realmente hemos también conseguido tener un grupo sólido, un grupo que trabaja muy duro cada semana durante los entrenos, y lo que acabo de decir las chicas, eso es lo que nos ha ayudado a estar donde estamos en el grupo de arriba, es decir, el trabajo de las chicas semanal, y eso es donde más hemos mejorado, y aprender de lo que hemos trabajado en esta primera vuelta para estar aquí arriba, de ponerlo en la segunda vuelta y mejorarlo para intentar estar en playoff. El Club Egara iniciarà la segona fase amb 3 punts, ocupant la 5a posició.
L'Atlètic, que ha guanyat 1-3 l'Alcalà, ha acabat cinquè, però reprendrà la segona part de la competició en l'últim lloc amb 2 punts. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha tancat la primera fase amb una derrota, en caure 2-1 amb el Polo. El conjunt de les Pedritges acaba penúltim, però iniciarà la segona fase en quarta posició, amb 4 punts, això sí, en llocs de descens. El Terrassa s'acomiada de la seva afició amb un empat a 0 contra el Castelldefels en el darrer partit de l'any a l'Olímpic. Tot i fer una bona primera meitat, l'expulsió d'Oriol Dot en el segon temps ha acabat amb qualsevol opció dels de Miqui Carrillo. El punt, però, els permet mantenir-se una jornada més en zona de play-off, ocupant la quarta posició amb 31 punts. Gallar, sens dubte, ha estat el jugador més desequilibrant del Terrassa. Una rematada seva al travesser en els primers minuts ha estat a punt d'avançar el seu equip. Després, el protagonista ha estat August, que ho ha aturat tot. Jaime, però, ha estat a punt d'aprofitar un error del porter visitant. Javi González també ho ha provat amb un fort xut. Sergio Prieto, amb una rematada que ha acabat sortint a córner, ha disposat de la millor ocasió del Castelldefels en els primers 45 minuts. En el segon temps, els visitants han buscat més la porteria d'Ortega. Una arribada de Gilberto, ben resolta pel porter terrassenc, ha estat la millor oportunitat. El Terrassa ho ha provat mitjançant Carles Montoro, tot i que una de les seves jugades ha acabat anul·lada per fora de joc de Juancho. L'expulsió d'Oriol Dot, per doble targeta groga, ha reduït les opcions agarenques en els últims 25 minuts. Penso que hem perdut 2 punts. Penso que ha sigut una de les millors parts d'ocasions, d'arribar fàcil, però si no marques, bueno, el futbol, et dic, el futbol és arribar a marcar, no hem marcat la primera part, amb l'expulsió es complica el partit, però bueno, fins al final hem intentat, hem lluitat fins al final, a base d'heroica, a veure si podíem marcar. No ha arribat al gol, però quan a nivell, amb tanta intensitat, quan esforç, content amb els jugadors, amb l'equip. Diumenge, el conjunt de Carrillo visita el líder, l'Europa, en l'últim partit de 2013. El Club Natació Terrassa ha empatat a 5 gols a la piscina del Mataró Quadis en un partit de màxima rivalitat entre el segon i el tercer classificat. Un maig on els porters Iñaki Aguilar i l'ex del natació Michel Diakonov i les defenses han brillat. L'empat permet als de Dani Nart mantenir la segona plaça amb 19 punts, 2 més que els maresmencs. El Mataró ha arrencat amb força i l'exjugador del natació Svilen Piralkov i Pere Estrany han aconseguit col·locar el 2-0 en el marcador. Abans del final del primer període, els agarencs han retallat distàncies mitjançant Òscar Aguilar. El natació ha millorat la seva efectivitat en atac en el segon quart, encadenant un parcial de 0-2. Sergi Mora, en home de més, ha signat l'empat. Ivan Gallego ha col·locat per davant el seu equip. Els locals, però, han equilibrat el partit amb un gol d'Estrany, arribant-se al descans amb 3-3. Els encerts dels porters han estat claus per no veure més gols, sobretot en un tercer quart on tan sols n'hi ha hagut un. Aquest l'ha marcat Aguilar per al natació, empalmejar d'esquena una ràpida acció ofensiva. Gallego, a l'inici de l'últim període, ha donat al seu equip 2 gols d'avantatge. El Mataró, però, no ha defallit. Fran Sánchez ha col·locat el 4-5. L'oportunitat dels terrassencs per emportar-se els 3 punts s'ha escapçat amb un penal de Mora que s'ha estavellat al pal. Del possible 4-6 s'ha passat a l'empat a 5, obra de nou de Sánchez. M'esperava més gols, també és cert. Els porters, jo crec que aquí els porters han estat els dos molt encertats. Hi ha hagut una fase de joc, que és quan s'està definint més el partit, que primer amb actuacions de l'Iñaki i del Michel Diakonov, doncs han fet que aquest marcador sigui molt, molt ajustat i que no s'hagi decantat el partit cap a una banda o cap a l'altra. Jo crec que ha sigut la participació dels porters que ha estat molt, molt important. El natació rebrà dissabte la visita del Mediterrani, a l'últim partit de l'any. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa ha perdut aquest dissabte per 18-3 davant del Club Natació Sabadell, en partit corresponent a la 7a jornada de la Divisió d'Honor. Com era de preveure, la diferència de potencial entre tots dos equips s'ha fet palès des de l'inici del partit. Els de Xavi Pérez, tot i la derrota, ocupen una còmoda 6a posició amb 11 punts. Des d'un primer moment, el conjunt de Nani Guiu ha marxat en el marcador, col·locant-se 3-0. Raquel Roldán ha retallat distàncies en el primer quart, però les locals han seguit trobant porteria amb facilitat, arribant-se al descans amb 9-1.
En el tercer quart tan sols hi ha hagut un gol, del bàndol sabadellenc, tot el contrari que en els últims 8 minuts, on s'han arribat a veure 10 gols. Maria Cifuentes i Eugeni Pigat han marcat per l'equip de Xavi Pérez, que ja pensa en el seu proper rival. I jugar contra un equip d'aquest potencial, el millor equip del món pràcticament, és el que té, que en una part on tu no estàs al 100%, són capaces de fer-te 8, 10 o 12 gols. El Moscardó és un rival dels nostres, de moment ha guanyat només un partit a casa seva. La setmana passada ja vam estar amb el cap ficat al Moscardó, aquesta setmana igual, i era l'última setmana que ens queda per afrontar el Nadal amb 3 punts més, espero. El partit contra el Madrid-Moscardó a l'àrea olímpica serà a les 4 de la tarda. Com cada any, el Centre Cultural El Social ha obert les ja tradicionals sessions de quinto. Des d'aquest dissabte 14 i fins l'11 de gener es podran seguir les sessions tots els divendres, dissabtes i dies festius. Aquest és un joc amb molta tradició a la ciutat i s'ha convertit en una cita ineludible per a molts terrassencs cada any per aquestes dates. De fet, el quinto del Social fa prop de 45 anys que es realitza i cada any aplega jornades amb més de 600 jugadors diaris. Sí, nosaltres ja ens ho agafem com dues qüestions diferents, diguéssim. Una és una tradició, que és per la majoria de coses que es fa al quinto, i la segona és per recaptar diners per poder tirar la casa endavant, no? Diguéssim, per poder tenir diners doncs, per fer obres o per fer qualsevol cosa que sigui necessària a la casa. Les sessions de quinto s'acabaran el dia 11 de gener amb una gran festa on es repartirà una televisió, un lloro i una samarreta del Barça signada, entre d'altres regals. Els jugadors del quinto cada any són més fidels a la tradició. Venim tot el Nadal, totes les festes, i és una tradició de les festes de Nadal. Bueno, sempre es perd, però encara que piquis poca cosa ja et fa il·lusió. Sí, venim amb la família des de fa temps, des de que érem petits, i normalment venim cada any, sí, aquí. Durant les festes de Nadal, el Centre Cultural El Social ofereix activitats per a tota la família, des de sessions de l'Obra dels Pastorets, la Cavalcada dels Reis o les visites del Patge Xiu-Xiu a la ciutat.